Tot això pel que fa a bàsquet, un Miquel Salvó, que ja ho sabeu, aquesta temporada vinent continuarà al Gran Canària, competint a la CB. Pel que fa a hoquei, doncs el Vilanova ja fa dies que té la plantilla tancada, ja hem repassat els noms que la formaran, però no hem conegut tan a prop algun dels seus protagonistes. I els dos últims a arribar doncs han estat dos homes d'atac, han estat dos homes que han de donar gol a l'equip de Jordi Costa. Són Arnau Güell i David Lecha, dos dels jugadors que han de completar amb José López aquesta punta d'atac del Club Patí Vilanova. Aquí els teniu, Arnau Güell a la dreta, David Lecha a l'esquerra. David Lecha ja el coneixem, vilanoví, va estar la temporada passada, no l'anterior, aquí a Vilanova, va patir el descens de categoria, l'any passat va jugar a hoquei Lliga Plata amb l'Espanyol, i Arnau Güell doncs ve d'una temporada amb el Vilafranca, on ha tingut minuts a hoquei Lliga, abans però també passat amb l'Espanyol, on ha coincidit tant amb José López com també amb en Albert Carol, per tant, excompanys, i també és un jugador amb molt gol, format també al Penedès, havia estat en la seva última etapa formativa al Noia, i per tant, jugadors de qualitat, jugadors d'atac que venen a reforçar l'equip de Jordi Costa de cara a la temporada vinent, un equip que no tindrà defenses, però és veritat que davanters i homes de gol li sobren. Vilafranca ha sigut un any dur, tenia ganes de canviar d'aires i m'he decidit per aquí doncs, perquè és un club històric i amb una molt gran afició i que té un objectiu ambiciós de tornar l'equip al Plata, que és on es mereix. Soc davanter principalment, davanter més exterior, i m'agrada molt jugar al contraatac, jugar 1 per 1. Em considero un jugador molt ràpid i intens i que puc aportar de cara a porteria. Personalment vaig tindre una lesió pel Nadal i això em va afectar bastant. Vaig estar un mes i mig o dos mesos parat i vaig intentar esforçar-me per arribar abans de la lesió i això va ser pitjor, vaig tornar a recaure. I a nivell de números i tal no ha sigut tan bona, però a nivell d'equip i de temporada doncs ha sigut una bona temporada, la veritat. El Marc, el Comarat, volia que em quedés i li agraeixo molt. La veritat que he pres moltes coses d'ell, tant d'ell com del segon entrenador, però sobretot ha sigut el tema de viatges, el tema de sortir a les 5 i pico de la tarda i arribar a les 11 i mitja a casa, quan aquí arribava aquí a les 8 i a les 10 estava a casa. I més que res, doncs, també vaig parlar amb el Jordi i em va dir aviam, que s'havia de pujar l'equip sí o sí, i jo em sento una mica responsable d'haver baixat a l'equip, i entre les dues coses doncs, m'he decidit vindre cap aquí i a donar-ho tot per l'any que ve portar el Vilanova al lloc on es mereix. En principi, a partir de demà ja s'haurien de conèixer els calendaris tant de Nacional Catalana, per tant, pels dos equips del Club Patí Vilanova, tant masculí com femení, com també de Primera Catalana, on tenim també el Club Patí Cubelles. Per tant, estarem atents a partir de demà. I abans de res, doncs, que s'ha anunciat que Vilanova acollirà a partir del mes de març l'Europeu Sub-19 de Corfbal. Per tant, torna el Corfbal aquí a Vilanova, després d'uns anys d'absència, perquè és un esport que aquí va tenir molt arrel i ara en els últims anys doncs, no s'ha practicat. Per tant, tornarem a tenir una cita de primer nivell, 29 al 31 de març del 2024, aquest europeu de seleccions de Corfbal, aquí a Vilanova. Doncs no sé si també serà una oportunitat per fer renéixer aquest esport. Veurem si és així. A Vilanova, tant que efectivament feia anys que no en parlàvem. Jordi, molt bé, moltes gràcies. Demà més. Demà més. Adéu-siau.